I'm for me to face my fate. Follow my heart. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. Per què no jugues amb nosaltres? És que m'avorreixo molt fent esport. Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Hope there's someone who'll set my heart free, nice to hold when I'm tired. Fent esport aprens el valor de no rendir-te i d'animar els companys. Fent esport ho passes bé i fas amics. Fent esport et poses en forma i fas salut. Saps què? Això que m'has dit és veritat. Ho tornaré a provar. Puc jugar amb vosaltres?